I tal, amics? Benvinguts al programa de la vida estaronja, com sempre aquí al voltant de la taula. Hem aplegat una sèrie de persones per parlar d'un tema quotidià. Normalment amb el grup d'en Sergi Pérez, que és el que li toca avui, parlem de creixement interior. Però avui anirà relacionat amb unes dates tan significatives com és la Setmana Santa. Què és la Setmana Santa per a nosaltres? I què significa? I recordem per què eh, commemorem aquestes dates, les de la Setmana Santa. Eh, de ben segur que per què sí però els motius, diguem-ne, emotius o els motius espirituals els tenim presents, D'això parlarem ara mateix en aquesta tertúlia que, com sempre, l'ha fet possible en Sergi Pérez. Què tal? Com estem? Molt, Molt ara no <laughs> bé, Isabel. Molt content d'estar aquí. Bé, escolta, avui, a més a més, té molta xitxa, la, la tertúlia. Sí, sí. Té, té sí. molta gràcia, perquè parlarem de la Setmana Santa, uh -huh. i, i ets tu, però també tinc aquí aquest constat, en Xevi Cervera, uh -huh. que heu protagonitzat aquest passat cap de setmana una activitat... Uh -huh. uh vaja, jo crec que sense precedents a la ciutat, no havia passat mai, mm. que ha barrejat la filosofia, la visita guiada, el coneixement de la ciutat, ha estat una passada, no? Us felicito tots dos, eh, la veritat, eh? Xavi si Cervera, també benvingut. Vull I a més a més bé. no us queixareu, no us queixareu, perquè Absolut. tenim a més a més l'Anna Serra Dolcet, eh? que serà la que posarà aquí el colofó a aquesta tarta, però mai millor dit, és un com un pastís, això, eh? Gràcies. I i ens ajudarà a parlar de la Setmana Santa amb molt de criteri, eh, ja que aquí tenim en Balmes molt de criteri. I en parlarem amb molt de sentit, perquè volem parlar-ne des de dins, de la Setmana Santa, eh, de com la vivim, què us sembla? Molt bé, perfecte. Sí, eh? doncs, si us sembla bé? Què és la Setmana Santa per vosaltres? Com visualitzeu la Setmana Santa? A veure, a, a, a mi m'agrada sempre, eh, independentment una miqueta de quina creença tinguis, inclús si tens algun tipus de creença espiritual o, o, o ets ateu, m'agrada sempre buscar relacions amb les coses, amb, amb, amb l'individu, amb la persona. Clar. Llavors, clar, quan pensem en Setmana Santa, evidentment hi ha un fet religiós aquí darrere, eh? perquè és una festa religiosa ¿vale? però a mi m'agrada sempre molt tornar a l'etimologia de les paraules i buscar una miqueta pues, la connexió amb, amb, el sentit més originari de les paraules, no? llavors sabeu que religió un dels significats etimològics és ve uh, de religare, de ti religare que significa tornar a unir, tornar a relligar no? llavors tornar a unir què amb què? Pues jo penso que tornar a unir uh, el ser humà amb la seva pròpia essencialitat no? I quan parlem de sensibilitat, penso que estem parlant d'una cosa que és comuna a tota la humanitat. És a dir, tothom té, eh, i creguis o no, i t'hi connectis o no, eh, o vulguis o no, eh, tothom té una essencialitat, un espai interior, digue-li una dimensió profunda, digue-li com vulguis. Mm? Llavors, jo penso que eh, tot el que sigui eh, imatges arquetípiques o, o, o coses que hi ha al nostre entorn que ens permetin reconnectar-nos amb aquesta pròpia essencialitat són de molt interès i de, molt, i de molta ajuda. Llavors, jo la Setmana Santa i veig una sèrie de, de coses, d'elements, que ens poden facilitar aquesta connexió. Siguis, independentment de que siguis creient o no, eh? hi havia uh -huh. que deia que hi havia un fenomen molt interessant que en deia mimesis, no? que deia que tu vibres amb una cosa que tens davant quan entra aquella cosa i tu hi veus una connexió, hi veus una relació. Llavors, la meva pregunta és, independentment de que tu siguis creient o no, podem veure en aquests fets de la Setmana Santa, que està ple de ritual de recordatoris, d'una passió, d'una sèrie de fets que van passar, i podem veure alguna cosa que tingui que veure amb mi? Independentment de si amb un senyor de fa 2.000 anys en Jesús li va passar el que li va passar, independentment d'aquesta historieta com a historieta separada o aïllada, jo puc veure en aquesta historieta alguna que parli de mi? Perquè si trobo aquesta connexió, es produirà aquesta mimesis, jo podré vibrar i em ressonarà profundament tot això. I potser hi podré veure alguna cosa que m'ajudi a entendre'm i comprendre'm millor. Jo miraria d'enfocar-ho per aquí. Molt bé. Uh, jo crec que ells et contestaran que sí i a més a més ampliaran el que tu ara mateix deies, no? Uh, té molt de sentit, no?, el que deien Sergi, per vosaltres la Setmana Santa també seria una mica totalment. això, una oportunitat no? una... Sí, a, mi, a mi la, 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 la paraula que m'ha vingut a la ment escoltant-te i, i pensant en com jo vivia a sort de la Setmana Santa quan era petita és introspecció mm -hmm. eh? una mica, mm -hmm. no sé vosaltres Va, què me'n dieu d'això que ha dit en Sergi? jo estic plenament d'acord és que l'essència de la Setmana Santa té aquests valors i aquest missatge que és universal mm -hmm. perquè és un missatge eh, necessari a qualsevol ésser humà. Jo sempre no, no entenc de filosofia, però no sé si estarà d'acord en Sergi amb mi, jo dic que la persona té una composició de matèria i esperit. I en el dia a dia sembla que hi ha una preferència per atendre tot allò que és la part material de la persona, sí, és veritat, això. i cada vegada més, perquè hi ha més possibilitats, en aquest cas econòmiques, més mitjans, i la part material està molt atesa, però en canvi hi ha tot aquest component també molt important i potser més virtual, més discret, que no es palpa, que és la part espiritual. I aquests dies, la Setmana Santa, el missatge, tot el que engloba, eh, penso que va en aquesta direcció. I per tant, més enllà de les persones que professen aquesta confessió i aquesta doctrina, és un missatge i un, un espai que té valors universals a tota la societat. I a vegades la gent que no creuen, que no es prodiguen a favor de cap d'aquestes creences, també sense adonar-se'n... són defensors d'aquests valors. Mm -hmm. Mm -hmm. Qui està en contra de la necessitat... del silenci i de la reflexió? Mm -hmm. Qui està en contra de dir... que aquesta manca de silenci i reflexió... ens acaba afectant el nostre dia a dia... perquè estem tots estressats... i inquiets? Hi ha, hi ha un... perquè la vida apreta, no? I aleshores hi ha aquesta necessitat. Aquestes parades, aquests espais de silenci diari... que són necessaris inherents a la persona, potser per Semana Santa, doncs, n'hauria de fer un, un incis especial. Com veu, la Setmana Santa, uh, buscant, es veu que també es deia la Setmana del silenci, és a dir amb mm. això que deieu tenia aquesta altra manera de nomenar se mm. Llavors clar, té una associació molt gran amb l'antropologia. Mm -hmm. uh, això vaig estar buscant i diu que 1500 l'any 1513 abans de Crist, Uh, tota, aquesta, aquesta tota aquesta trajectòria de la Setmana Santa també es va viure en el poble jueu uh -huh. quan va marxar de les terres d'Egipte. Uh -huh. Marxaven com a exclaus i uh, abans de la Pasqua ells menjaven herbes amargues com per recordar l'amargor de ser exclau d'alguna cosa, és a dir, d'alguns que tenen més poder. Mm -hmm. Llavors, aquí, a la Setmana Santa, en l'actualitat, de vegades som esclaus d'aquest poder, d'aquest orgull, d'aquest aparentar, i perquè neixi alguna cosa, com en la primavera, que és un ressorgir, mm -hmm. se n'ha de morir una altra. Clar. I en aquest morir, per què s'ha de morir alguna cosa? Perquè ha de morir aquesta part esclava, Mm. dels automatismes, de les reactivitats de les dependències ara a, a TV3 que es va fer aquest TV3 a la carta que es pot trobar, mira és l'altra televisió és però igual, molt bon sobre no, l'addicció a no, les no. pantalles sí. i que va ser un gran documental és a dir, estem enganxats i per poder fer un canvi hi ha d'haver una mort i aquí mm. és on anirem el dijous i el divendres sant no? Um, però és això, és l'abans d'un nou despertar, d'un nou naixement que és la primavera, hem d'acabar amb una bona mort, no? d'alguna mm. cosa mm. exacte, jo estic completament d'acord, eh? i aquí és on trobem una connexió amb aquest significat universal és a dir, mm. a qui no li ressona això de deixar enrere, deixar morir, deixar caure tot allò que d'alguna manera no em permet viure de manera més plena eh? és una cosa que és universal no? <laughs> uh, a més la naturalesa és molt bo perquè està plena de metàfores, no? De fet, podríem buscar altres eh, tradicions, com per exemple el, el Nadal mateix, que també passa el solstici d'hivern, i això passa a l'equinoci de primavera, que venint d'una època on la naturalesa ha estat com a la targada, no? Com en sumor, com sembla que no hi sigui, no és que no hi sigui, la naturalesa està fent molta feina per a dintre i està preparant tota una sèrie de materials per llavors la primavera esclatar. No és que de cop i volta la naturalesa estigui a la targada o no hi sigui, de cop i volta hi sigui. Si hi ha hagut una feina prèvia molt important de la naturalesa. I això és una metàfora que a mi m'agrada molt perquè és aquesta imatge de recolliment, la naturalesa tancada cap a dintre, el que és l'hivern. Me'n vaig a dintre, aquí... Amb em busco, em cerco i em retrobo i quan m'he retrobat és quan esclato i és quan podríem lligar-ho amb la imatge de, de la mort, de la crucificació de Jesús i el renaixement, la resurrecció al cap de tres dies és com deixar enrere tot el vell tot el que era més propi del dolor i el sofriment i passa a una existència molt més plena, molt més brillant molt més autèntica, podríem dir no? però sembla fàcil i no ho és en no? mm -hmm. aquest procés, i clar, hi ha el moment del calvari mm -hmm. el calvari que és quan Jesús porta aquesta creu a sobre Ah, és tots portem una creu a sobre, en qualsevol moment, sigui amb la parella, sigui amb la sexualitat, sigui amb l'economia, sigui amb la feina, amb els fills, tots tenim alguna cosa que ens pese, que fa puja, té pujada, que té molt pes i que és el nostre calvari personal. Llavors, sí que vindrà aquest ressorgir, però quan estàs al mig del calvari són moments durs, difícils, que sembla que allò no s'hagi d'acabar mai que la Setmana Santa té una durada d'un dia però nosaltres pot durar un dia un mes, un any o deu anys aquell calvari mm -hmm. I, i no és tan fàcil fins que al final bé, aquesta mort però hi ha moltes resistències no? mm -hmm. de boicotejos mentals de que al final la culpa la, la té l'altre que això no pot ser que vagi així i aquest rendir-te que acabi passant el que hauria de passar o, o la mort amb aquest ego que tenim o aquest orgull o, ha de ser el que jo penso és, uh, bueno, és intens, aquest procés. Jo sé d'un que avui està disfrutant, perquè li encanta Aviam. quan escolta aquestes It's coses. Sí. I queda com un nen petit, us hi ha fixat? És que m'encanta. Queda com un nen petit, abduït mm -hmm. del que s'està dient, veint-ho a poc a poc, amb bona digestió. Mm -hmm. Què estaves pensant ara mateix, Xevi? No, estava escoltant el que deien els companys i, i la veritat és que tot això que explicavo, tornant a la Setmana Santa... Doncs, eh, s'aconsegueix creant aquesta atmosfera espacial. Mm. Perquè tot això es podria fer des de la interioritat de cada persona mm. sense eh crear cap atmosfera comunitària i en canvi la Setmana Santa és aquesta tendència a muntar aquesta atmosfera, aquest ambient propici a nivell comunitari a través dels actes litúrgics, a través de la música litúrgica pròpia del temps que ja té mm -hmm. un que ens i porta, mm -hmm. les processons que són actes públics, els Via Crucis, representacions de la passió. O sigui que al llarg del segle, sobretot a partir del concili de Trento, doncs tot això es prodiga molt fort i arrela molt fort en el poble. Mm. I encara a dia d'avui, malgrat la transformació que, que veiem del nostre món i dels costums i de les creences i dels ritmes de les persones i d'aquesta diversitat cultural, encara eh, a dia d'avui això té una força i un pes. Per això veiem que, centrant-nos en el cas de Vic, la processó dels armats, per què té tanta gent que hi participa, molta més de la que tenia quan es va recuperar sí. el 1981? Mm -hmm. Per què tanta gent la va veure i no super per res del món? Exacte, quan el sentit religiós sembla que s'hagi perdut una mica, no? I que la gent per eh Per tant, per tant, no? eh, fa... jo crec que aquest sentit hi sí. és, a vegades sembla que la cendra ha apagat la flama, sí. però hi ha un caliu mm -hmm. que quan bufes reneix. Uh -huh. mm -hmm. I això, eh es, es demostra, eh? per exemple en aquesta processó i en tantes altres manifestacions o coses que s'havien perdut i han tornat exacte, eh? és veritat exacte. o no? vol dir que hi ha aquesta necessitat de, de la persona de trobar aquests espais, aquestes atmosferes especials i la Setmana Santa jo crec que és la reina d'aquestes atmosferes especials en el calendari mm -hmm. tradicional mm -hmm. sí, sí en, això, això que dius tu Xavier mira, avui estava parlant amb una, amb una persona que comentava, deia, deia jo vaig veure la professora de Vic cada any Dic, no sóc creient, però no sé per què en crida. Allà estic, pel I ja m'ha estat comentant tu, no? I, I ella mateixa ha arribat a la conclusió, que és per això que estaves dient ara tu, no? és dir, que en, en aquest silenci, i en aquest conjunt d'imatges que no saps massa interpretar o donar un significat mental, però que t'aporten a cosa, com els nens, els, els contes tradicionals, i aporten alguna cosa essencial, substancial, que no saben massa entendre-la, però que els, els, els notereix. Jo penso que la professora és d'aquestes coses, que um, conté uns fets universals, de manera inclús simbòlica, si tu uh -huh. vols, que toca a tothom, que toca a tothom. I a banda, eh, el silenci sepulcral que hi ha de professor és una cosa molt important per a gent que no l'ha vista mai, és, és, és molt impactant, no? Perquè és com aquesta metàfora de el silenci que tots necessitem tant dins nostre i que és enmig d'aquest silenci on realment ha em puc retrobar, on puc reconectar amb l'essencial, no? I amb el que dèiem abans del, del patiment, generalment la meva sensació és que, és que la gent es connecta molt o, o està molt enfocada amb la imatge de dolor, no? Hi ha molta gent que diu, no, jo la Setmana Santa no, no m'agrada perquè veig les imatges de la crucifixió i del dolor i és com tot molt gore, no? I després inclús s'han fet pel·lícules molt bèsties, ara mm -hmm. recordo aquella del Mel Gibson, de la passió, que és gore, és, és plenament gore, no? Però jo penso que, que, el significat profund de la Setmana Santa transcendeix d'això, és a dir, més que enfocar-se en el dolor, és enfocar-se en tot allò que transcendeix el dolor, no? És... és una porta oberta a alliberar-te, a deixar caure, a deixar anar totes aquelles capes de ceba que, que, que duc dins meu i que ara m'enganxen al sofriment, no? I que si hagués de resumir-me una paraula diria la ignorància com, com a paraula, no? ja ho diu la Bíblia, no? la ignorància és la mare de tots els mals. No? Jo entenc el, el procés de, de la passió com un deixar caure en el camí del Calvari, que és eh, Jesús agafant la creu i pujant cap al Golgotha, que el Golgotha etimològicament eh, significa el lloc de la calavera, que és eh, el símbol de la mort, no? i la mort eh, um, tothom ho associa a la mort física, no? Jo aquí ho associo a una transformació, a un canvi, no? És com deixar caure tot allò que m'ha generat dolor i sofriment, m'allibero de tot això per néixer a una vida interior molt més plena. Jo aquest significat, a mi personalment, és el que més em, em ressona i és el que em fa vibrar, quan eh, veig una professor o quan, quan veig imatges que em recorden la, la passió de Crist, més que no pas enfocar-me en el dolor d'aquella persona, és tot el procés que aquella persona fa simbòlicament per alliberar-se totes aquelles cadenes que m'encadenen a una vida molt més mecànica, molt més reactiva, molt més ignorant, en definitiva. I m'has fet pensar que Ara perquè han canviat molt les tradicions i les persones no no celebren la Quaresma mm. com es celebrava abans, però ja era un un procés que començava, el, el, la la Setmana Santa era en realitat la, la culminació, sí. no? És veritat mm. o no? Era un procés que ja començava a, a la Quaresma. Jo recordo la Quaresma a casa quan era petita com una cosa molt significativa com un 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 aspecte d'això, jo recordo això de introspecció, de que et feien pensar, de que recordaven tot una sèrie de coses que potser durant l'any nit en parlaven, mm. que ja es menjava diferent, sobretot els divendres, etc. Vull dir, com si en realitat estiguessin fent això que dius tu, una mena de purga amb nosaltres mateixos, però és el no? de juni, que no els no l'anteríem gaire. Els canvis de sang que vindran a la primavera, Exacte. oi? Exacte. Sí, I sí. I, que, i que i si us fixeu, jo anava pensant mentre parlàveu que això és una mica en totes les cultures religioses, una etapa així en què en què alguns ho sobretot les cultures orientals hi ja és molt més present en el dia a dia, no? Mm -hmm. Però en, en, en gairebé totes les religions hi ha un peron, allò de dir, l'època d'anem a parar, anem a reflexionar, anem a pensar que la, la, la Quaresma era, jo, la, no sé vosaltres, però jo l'havia viscuda com molt, com molt en primera persona i d'una manera molt... preparant-nos justament per la per la Setmana Santa, no? I això que deio les grans pel·lícules, mira, justament aquest any feia anys que no veiem una gran estrena d'una pel·lícula religiosa, mm -hmm. i aquest any té molt de sentit, perquè la pel·lícula que s'estrena és La vida de Maria Magdalena, Maria mm -hmm. de Magdala. Mm -hmm. uh, I tinc entès que és una gran producció, jo no sé si la versió ens agradarà, o ens entrarà bé o no a les persones, segur que sí, però jo he, he, he pensat, això ho has de dir en Xevi, perquè que sempre parlem, no?, de, de, de reivindicar el paper de la dona, i de que doncs mm. aquest any s'estrena, com feia anys que no es feia, una superproducció d'un tema religiós com és la, la vida de, de, de Maria de Magdala, de Maria mm. Magdalena. I vaig pensar, això també ho comentarem a la, a la tertúlia. No sé com ho veieu, jo, jo sí que he pensat, he, m'heu fet pensar molt en l'època de la Quaresma com a inici de de tot això que deia. És l'hivern també. Ah? L'hivern és un moment de parada. Ara que el meu pare vaig anar aquest cap de setmana, no, a a, a Lleida. A, Lleida. <laughs> a veure tots els camps florits, eh, i, i em va ensenyar el planter de tomàquets que té per penjar uh -huh. i eren moltes tarachetes totes en terra i no saps d'allà quines floriran i quines no mm -hmm. n'ha plantat moltes i és el que passa també a l'hivern tu prepares una terra per alguna que cosa que passarà al futur mm -hmm. que és necessari un descans és necessari un silenci de la terra esperant que allò que hi posaràs donarà un fruit mm -hmm. i això és el que passa també aquest moment mm -hmm. màxim de silenci que poses les coses a lloc, deixis que reposin, menges carxofes, esqueroles depurar la sang, sí. perquè quan tant, vingui eh? aquesta renovació, el teu cos estigui fèrtil i preparat, no? Que sabia la natura. I llavors buscant <laughs> també el, el Sant Sopà de Leonardo da Vinci, mm. que té tants misteris i el codi de Da Vinci i ja, ja en va dir uns quants però que els estudis és com aquestes aquests missatges encriptats, aquests sí, sí. misteris Uh, buscant, doncs, que si té un nus la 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 les estovalles, què vol dir? Ah, uh, què vol dir que hi ha una dona allà, no? Uh -huh. Que si Sant Joan és Maria Magdalena, la que hi ha, que si fins i tot han trobat que hi havia un fill dibuixat i que està com amagat, que podria ser, bueno, que hi han com molts misteris uh -huh. i que la dona, uh, duna manera amagada, també està present en aquests uh -huh. moments, no? Uh -huh. Mire passo Mira, molt tu, bé. Diu eh? passo, ho molt, passo bé. molt bé. Sí, m'ha agradat que parli de de l'hort del seu pare, perquè jo també ja sabeu que que ets un bon hortelà. Un bon hortelà no ho sé, però que em, em fa viure durant l'any, també mol molts cicles, això de l'hort és com un un cicle litúrgic. Mm. I precisament quan anaves explicant això, pensava que jo el 4 de novembre vaig fer un acte de fe sota la terra vaig posar llavor de faves, llavor de pèsols i fas un ah. acte de fe perquè ho deixes allà mm. amb aquella esperança que allò brotarà. I ara la terra ha fet aquest procés. Mm. Han brotat les faves? Han brotat les eh. faves i els pèsols. I quan veus que treuen el cap, perquè mentre no treuen el cap penses, les hauré enterrat massa, mm. eh, haurà fet massa fred, la terra està mm. massa dura i ara veus que sí que han sortit i després de la nevada que ha esponjat la terra les pluges que va fer i aquest sol que hi ha hagut posteriorment, Ara ja, bueno, el miracle de la vida sí, eh, aquesta, aquesta setmana passada les vaig haver de calçar perquè és un dels processos que s'ha de fer calçar les faves i veies aquella terra tan predisposada i aquelles plantes amb aquella mm. ufana que tenen que estan ja a punt de florir i que si tot va bé la natura permetrà que el mes d'abril ja abril maig puguem collir faves vol dir que tot això eh, ho trobava molt interessant i la, la setmana santa el tema del dolor que parlavo, jo crec que a vegades superficialment hi ha aquesta imatge, aquest missatge del dolor, però en realitat és un missatge de fortalesa. De uh -huh. uh -huh. uh -huh. que el dolor és la manera com tenim de demostrar-nos a nosaltres mateixos que tenim fortalesa per superar totes les adversitats. I no s'hi val a dir que no podem, que això ens supera... No s'hi val a dir tot això, mm -hmm. perquè tenim capacitats que a vegades les tenim envasades al buit, que mm -hmm. les hem de desenvesar, mm -hmm. les hem de desenvasar amb un cop de tisora i que allò que està allà envasat es posi a actuar. I la Setmana Santa és això, és aquella perseverança, aquella temperança i pensar que després de, de la costa amunt vindrà la plenitud. Mm -hmm. I haurem tingut fortalesa per travessar. I això és una... Una, una vivència litúrgica en el calendari però que ens ha de servir per tots els dies de l'any mm. i finalment tot Tan això de desemboca en una cosa esplendorosa que és la resurrecció mm -hmm. de fet si no hi hagués hagut resurrecció el moviment cristià mm. hauria acabat potser amb un simple moviment polític que hauria mort amb mm. l'execució del líder mm -hmm. però resulta que ha estat al contrari quan tothom està espantat, quan ja l'han crucificat i l'han posat al sepulcre i tothom s'espanta, el primer per ella, que marxa jo, escolta, jo, no contraia no sé res d'aquest xicot, eh? No el coneixia de res, jo. No sé res d'aquest xicot, tio. Quan ha passat tot això, i aquest aquesta resurrecció i per això, dos mil anys després encara és un moviment viu mm. i que s'ha expandit pel món, perquè acaba amb un missatge d'optimisme i de continuïtat. Malgrat mm. que els dirigents de l'època van dir, "Aquest moviment polític ens el mm. carregarem", mm. perquè aquest aquest personatge Jesús ens està desestabilitzant les estructures Clar. i tot el que diu no ens va bé. Clar. Que l'ordre del dia, eh? Oh. Jo ja ho deia ell de mateix no vinc a portar pau jo, jo, jo vinc a portar revolució ah. home, eh, si sí, sí, parlem dels dolors el primer dolor, aquell cor amb les set espases que és l'emblema de la congregació que cada espasa simbolitza un moment dolorós de Maria el primer moment dolorós és quan Maria se'n va amb aquell goig al temple a presentar el fill, ja sabeu que la tradició dels jueus quan fa 40 dies del naixement el porten a presentar al temple amb aquella il·lusió, i arriba allà i el, el profeta que estava de servei aquell dia que era Simeó li xafa tota l'alegria. La I ja, ja, la deixa inquieta, Maria diu, pensa que aquest fill que portes per tu serà una espasa de dolor que et traspassarà l'ànima. I Maria no entén què li estan mm. dient. Diu, pensa que serà una senyora combatuda, que molts, per culpa d'ell mm. d'ells, s'aixecaran i altres cauran. I en aquell moment ella no entén res. Llavors, no, clar, normal. Passats 30 anys ja ho va entendre què volia dir, no? Però sí, sí. És, és aquesta... Mm. Bueno, Ah, tinc moltes coses aquí per exemple. Ai, va, comença, que veig aquí un uh, tot de gargots. No, tres, tres. Bueno, jo apunto coses. Uh, tres apunts. Um, de fet, els evangelis apòcrifs que es van trobar allà a el Hamadí, a la dona la deixen en un paper uh. molt millor del que generalment sí. a nivell tradicional l'Eglésia l'ha tinguda. Eh? Els homes aquest, han transformat les coses, aquests, no, no els no, homes, vull dir la humanitat. Aquests no valen. Uh, segon, um, el tema aquest de la mort, si us hi fixeu, la mort i la resurrecció ha estat present en moltes tradicions i i i en molts mites, llegendes apareix una altra vegada, no? n'he apuntat tres. una de molt nostrada, que és la llegenda de Sant Jordi, que Iran. és aquesta imatge de matar drac, uh -huh. la part més animal, la més animalesca, si ho preferiu, no? Més més instintiva, més reactiva, per tal de que ens puguem unir a la princesa per mi símbol de lo sublim, de lo espiritual, no? i llavors el Sant Jordi, que som nosaltres, ens podem tornar a unir a la part més essencial a la mesura en què deixem caure la part del drac, eh? que també ha sigut útil, perquè de la sang del drac és d'on neix la perfecció, però això és tema per un altre dia. El, principi, el petit príncep, que és aquell nen que va experimentant diferents experiències per diferents planetes i va adquirint saviesa, comprensió i a la mesura en què ell va adquirint comprensió saviesa és el moment en el qual es mor però no es mor per, per deixar de ser, mor en la part ignorant, dedueixo jo, per reviure a la part més de comprensió, més de saviesa. O els herois grecs i romans, no? que, que s'enfrontaven contra les bèsties aquelles mitològiques, no? contra el la medusa, clopés, el, el fi... de Arimanto sí. i tota aquella penya, no? Sí. que per sí, mi és una representació penya. simbòlica de, de la part més animal, més instintiva, que deixem caure per tal de... saber que els herois, després d'herois, passaven a semideus, no? Sí. pues per passar a un grau superior dins nostre. No? És dir, per mi, metàfores eh? d'aquesta aquesta mort de caure l'ovell, lo o l'or reactiu o el mecànic o l'animal o la part més, eh, bueno, més, més eh, el plom dels alquimistes no? per abraçar l'or, no? una mica eh? la part més espiritual no? I, i només un apunt més en quant al, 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 fet dels dolors això és molt cosa meva, eh? Jo ja penso que cadascú s'ho ha de fer ell, no?, una miqueta, i que d'alguna manera les, eh, el, el que un interpreta sobre la Setmana Santa el nodreixi amb ell, a mi aquesta significació que us explicaré a mi em nodreix i a mi m'emociona no? un altre potser no, jo, jo me l'agafo per mi no? i al final per mi és el que conta com ho visc jo no? jo quan veig la Mare de Déu per exemple el pas de, de la Mare de Déu del, del, del professor dels Dolors que és, és preciosa aquella imatge amb, amb el Sant Crist allà amb braços que un podria dir, ostres, eh, pues és una imatge d'una mare que se li acaba de morir un fill, no? I pots intuir o pots empatitzar molt el dolor d'aquella mare amb, amb el seu fill, no? És una manera de mirar-ho, eh? Jo no m'ho miro així, jo intento sempre relacionar tot el que hi ha fora amb, amb el meu interior, perquè és el que a mi em fa vibrar. Llavors, jo quan veig la mare de Déu, veig el que dins meu és més semblant a la mare de Déu, que és la meva part emocional, el meu cor. Si pensés en el pare, Sant Jurep, volia potser la part més mental. La mare a mi m'aboca, la maternitat m'aboca eh, emocionalitat. Llavors, jo entenc el Jesús eh, com a meva part més espiritual. I la meva interpretació personal, eh? no dic que sigui la bona ni dolenta, és com jo ho he vist, vale? quan jo veig que aquella imatge és el fruit de matar Jesús dins meu, el fruit de matar allò espiritual dins meu, em genera dolor. Em genera dolor. A la mesura en què em reconecto amb aquesta part més espiritual, el dolor desapareix. És com ho visc jo. I a mi això m'aporta una emocionalitat molt especial dins meu. Més que no pas veure una mare que pateix pel dolor de, de, del seu fill, que m'aportaria un altre tipus d'emocionalitat. Mm. Llavors, uh, per connectar-se amb aquesta part espiritual, hi haurà alguns que, tot i no saber per què, acabaran anant a la processó no? de dijous Exacte. i divendres. Mm però n'hi haurà uns altres que no, que no van vells, aprofitaran per anar a la muntanya, si encara queda neu, ni anar Molta a la gent platja, com unes vacances. Com unes vacances. Sí. Mm -hmm. El poder trobar un moment per anar a passejar, per anar a córrer a primera hora del matí, fer alguna cosa, estar sol, trobar aquest moment d'estar sol, de trobar el silenci, ni que siguin dos minuts, ni que sigui un minut, però parar... Uh, ja estàs fent alguna cosa de la Setmana Santa. No té per què ser una hora dintre d'un temple, d'una església o participar d'una professor. Cadascú que s'ho busqui de, a la seva manera, però que recordi que és un moment important a l'hora d'encarar de, de, una nova etapa, que uh -huh. tot just ara començarem la primavera, uh -huh. per començar més més des del jo sóc i què necessito, què vull i per on passo, que no des de, des de tot on em porti i que vaig seguint una corrent que no sé cap a on em porti. No? Mm -hmm. uh, dient de la Setmana Santa, comença amb el diumenge de rams mm. i buscant sobre el diumenge de rams hi ha hagut alguna que també he fet una referència cap a un mateix, mm -hmm. que és quan Jesús arriba, és aclamat amb aquestes oliveres, amb aquest llorer, amb tot, no?, i ell uh, passa amb silenci, uh, sap que això no acabarà així, i no es creu totes aquelles paraules precioses dient que tu ets el millor, ets el més gran, i això em feia portar a uh -huh. que vegades ens creiem que tot anirà bé amb aquella persona, que això és imparable, i hi ha un moment de baixada, l'entusiasme cau, i allà et tornes a retrobar amb tu i alguna cosa has de traspassar, no? Uh -huh, uh -huh. I això, aquest, aquest missatge del diumenge de Rams, que en té molts, i jo ara el que, el que dic és aquest, com més enllà dels entusiasmes i enamoraments inicials amb qualsevol cosa, un projecte, una persona, una il·lusió, que és el que també has de portar en el teu silenci per dir fins a quin punt això mm, és alguna cosa que m'agrada veure projectada amb el que podria arribar a ser o m'omple i, i això ho vull viure, per què ho vull viure per què és important ara passar per aquí m'enteneu? Mm -hmm. perfectament a més ens ha fet rumiant a tots, eh? perquè és que és veritat que moltes persones ara s'ho agafen com, com una etapa de, de, de vacances, inclús el diumenge de Rams, no sé si ho heu observat que en els últims anys s'ha com, que em perdonin, eh, si algú que no se senti ho fes, però com una mica pervertit, en el sentit que s'ha convertit en una mena de conteixement social en el que anar a lluir els nens, mm. eh, que amb les robes noves, amb les palmes, a veure quina més, botí, més bonica, més no les d'en Xevi sempre guanyarien, perquè eren les que anaven més plenes de porrotacos, <laughs> <laughs> elaborats a casa, eh? <laughs> però però sí, transformem les coses, no? I està bé que a vegades fem pensar una mica en, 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 mm. com en l'essència, no? En, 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 per què som allà i per què... Però es, perd, es perd. A mi això em va saber molt greu quan, quan jo em vaig tornar un altre cop el diumenge de Rams perquè tenia el nen, perquè els avis eren els padrins, lo típic, no? Eh, semblava que fos com un aconteixement social on, on, on anar a lluir els nens i no un lloc doncs, on, on fer-los aprendre alguna cosa no? De, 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 positiva, perquè la té. I pot ser, jo recordo, eh, que estrenava roba quan era petita. Eh, era un dia molt important, compraven no, la roba ja de diuen, primavera. Aquí el ram no estrena, res no val, o com era mm -hmm. allò? Si no estrenes res pel ram, res no val. Per ah, però aniré pel ram, també? també o he trobat xicot. Qui no ha xicot pel ram no en troben tot l'any, això. <laughs> <És veritat. laughs> però què pot ser l'estrenar alguna cosa, el trobar-te guapo, el posar els teus fills ben bonics per anar a fer aquesta cerimònia, però que no només sigui això, no? Mm. Clar. Encara fas currotacos, o no, Xevi? Sí. Eh, mira, precisament... <laughs> Les galetes aquelles que es pengen als palmes i els palmons. Oh, no, no. Ostres. Que són són imatges de, dels improperis de la processó, mm, hi ha el papo també mm. i llavors hi ha algunes figures algunes galetes que la figura és profana o sigui que hi ha... però sí si que ho al sí, Facebook tu. avui he vist una foto teva de, amb, amb, amb unes imatges d'uns papos, avui, no, això no, allò, no, no, això són uns papos que els van fer l'any passat a la botiga de records ànima, vale. Val ànima. vale que són una cocada són, són, sí. són imants d'aquests de nevera ah, vale, vale, vale. i fa un any els vaig penjar i avui els he tornat a penjar per recordar que qui vulgui anar a la processó doncs vale, aquesta vale, setmana vale. entreguem els vestits no, això és una galeta mm -hmm. una galeta que es penja a les palmes, als palmons, en els llorers i després de la benedicció doncs, la tradició és menjar-s'ho mm, que I, els, i, els molles tenen aquestes formes dels improperis i precisament avui una persona m'ha demanat si li podia deixar els molles per fer-ne també a casa seva. Ah, molt bé! Mm -hmm. Mm -hmm. Perquè sap que jo en faig, que vam fer una exposició amb la meva filla mm -hmm. fa 6 o 7 anys. Mm -hmm. I bueno, són d'aquestes coses que, que fan gràcia. Abans que parlaves de la imatge de la Verge dels Dolors, mm -hmm. que és d'una bellesa extraordinària, sí, eh, també jo recomano, no pas de ser ara la Setmana Santa, però són uns dies molt adients, però qualsevol dia de l'any pot ser bo, Recomano que qualsevol persona que prengui la decisió vagi al Museu Episcopal mm -hmm. i contempli la primera peça de la col·lecció del romànic que trobarà, que li donarà la benvinguda, que és aquest conjunt escultòric del davallament. Del davallament d'Illavall. De mm -hmm. de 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 mm -hmm. Des del punt de vista de... artístic, penseu que és un conjunt escultòric que és únic, mm -hmm. dic de veritat, no és un acte de xularia, és únic a tot el món. El món, mm -hmm. sí de davallaments n'hi ha molt pocs, però com aquest que tenim aquí a l'entrada del museu que ens dona la benvinguda, és un conjunt únic a tot el món, per tant això ja el fa molt important, però a més a més fixeu-vos que tot i que el tema central és la mort, és un conjunt que desprèn serenitat, que tranquil·litza, que ens assossega, perquè de fet la mort, quan l'hem viscut a prop, que se'ns ha acomiadat una persona que estimàvem, i ara parlo el cas del meu pare, que és el que vaig poder viure, tot allò que prèviament sembla que ha de ser sofriment i que ha de ser una cosa terrible que dius com ho viuré i què passarà mm -hmm. quan aquella persona que estima se li hagi aturat l'alè i el cor què passarà jo l'experiència que vaig tenir va ser d'una una, serenor i una tranquil·litat total i potser és una mica aquesta imatge que deies tu Sergi mm -hmm. o sigui que, que la mort potser és el món el món mundà que ens ven com una cosa mm -hmm. tràgica però en el fons és una cosa d'alliberament de, de serenitat mm -hmm. i que de fet des que tenim us de raó que ho sabem, que hem d'acabar morint. Tenim sí, data tant. de caducitat, no tant, sabem quina data. Sí, sí. Menys en punt set. en punt diu que no. Ah, sí, que no. Sí, no es morirà fins que ningú li demostri i no, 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 no s'ho creu, no s'ho no, creu. No creu. A mi m'has fet pensar quan parlaves, mira, m'ho he apuntat i tot, eh? quan ella ha parlat abans de l'imatge i, i ella també, eh, jo abans que naixés amb, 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 amb Marià, el meu fill, ara fa 17 anys, quan veia passar el pas de la Verge dels Dolors pensava fa una cara de tristesa i plora perquè ja ha perdut el seu fill i perquè la vist patir el calvari, perquè jo crec que el que realment va, la devia fer patir més, jo crec, eh, és el calvari del seu fill, la, la lentitud, el dolor causat abans de la seva mort. Perquè la, la imatge que a mi em transmet ara, que sóc mare, quan passa per meu davant, és que està plorant, però mira com en l'aire, com a dir, mm. gràcies a Déu, això s'ha acabat. Hi ha esperança. S'ha acabat, això. Mm -hmm. O sigui, la part del seu dolor eh, físic, jo veig això, ara. La... Abans no ho veia, però des del moment que vaig ser mare, ho vaig mirar així, de dir, el sofriment en el, en el, en el cos mm. del meu fill eh, ja s'ha acabat. I jo veig aquesta cara, no sé si tu, Xevi, estàs d'acord sí, o no, sí. però jo ara hi veig aquesta, que abans no l'hi veia. Mm -hmm. I des del moment que vaig ser mare, vaig canviar la meva percepció a l'hora de mirar-me-la. La vaig, la vaig veure així, no sé, mm. com s'ha acabat, saps? Allò ara passem a una altra cosa, ara és moment de resurrecció, és moment de... no sé és que al final penso que és, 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 com ho veu cadascú, eh? Sí, és sí, dir, sí, sí, clar, com eh, diu, clar. La, la, mirada, la mirada és molt important, no? M'ha encantat tu, Anna, quan has explicat el, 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 el que tu t'aboca, el que és l'entrada de Jesús a Jerusalem, uh -huh. perquè és, és el que t'aboquen a tu. Però I jo penso per que... cadascú que... serà diferent. Exacte. Jo penso que les interpretacions eh, simbòliques no tenen per què ser exclusives. No. Aquestes són les bones, aquestes són les, ah, les no, dolentes. No. No, no, no. Han de ser inclusives. Perquè si amb un, aquell significació, aquell, aquell significat li aporta alguna de valor dins seu, benvingut sigui, no? Sí, sí. A mi, per exemple, l'entrada de Jesús a Jerusalem eh, m'aboca a la dimensió més humana, Jesús, a sobre del burro, la dimensió més animal, i ell governa. Ell governa la dimensió més animal. No? Llavors, gràcies a aquest govern de la dimensió humana sobre la dimensió animal, que ara a vegades és al revés, no? que domina més l'animal intel·lectual, més que no pas la persona dominant la seva part més animal, més instintiva, és la que em permet entrar a la ciutat santa, Jerusalem, és la conquesta interior. No? i per exemple per ficar alguna, algun, alguna punt així d'interpretacions que jo dono eh? i que són personals i que no tenen per què ser compartides ni molt menys no? per exemple l'ajudes mm -hmm. que és el traïdor, eh? que ven el seu mestre per 30 monedes de, de, de plata, que era el preu que es pagava per un esclau abans, els 30 monedes, per tant eren tonteries, eh? era, eren quatre, quatre xavos, perquè ens entenguem, no? Quan estem parlant de Jesús, que, que clar, si haguéssim fet l'analogia desafortunada segurament amb l'època del Far West, és com si haguessin els germans Dalton allà, no? És a dir, no donaràs 30 dòlars pels Dalton, donaràs molta pasta, i en canvi només es va vendre per 30 monedes no? i veig aquí una metàfora de que Judas és dins nostre és el traïdor interior, i que moltes vegades ens venem el més preuat i valuós que tenim dins nostre, que és aquesta dimensió profunda, l'essencialitat, la humanitat, si prefereixes, prefereixes, eh, per quatre tonteries, sí, per la reactivitat, sí. pel desig, pel jo, pel jo, per l'egoisme, per quatre tonterietes et vens el més preuat, que és aquesta connexió, no només amb tu mateix, sinó amb, amb, amb la resta del món. És no? un aquestes metàfores són les que m'emocionen, no? Uh -huh. I m'ho faig tot jo, eh? Vull dir que no, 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 no em veu massa cas, eh? Però veus és aquesta imatge, perquè molta gent té una relació amb la Setmana Santa com molt gris o com molt fosca, perquè igual, no sé, veu, jo que sé, ara m'ho invento, eh? Imagina que hi hagués algú, pues, que quan era petit anava a una escola de monjos, monjes, i jo que sé, i no va viure una experiència massa agradable. Però és la relació que li tindrà amb la Setmana Santa com un fet religiós que associarà inconscientment a tota la seva experiència és com grisa, no? Doncs pues, un pot transformar la mirada sempre i quan en aquest conjunt d'imatges hi vegi algú que parla d'ell mateix, no? de transformar la relació amb les coses no ha passat Ai. mai que moments difícils durs han, de vegades o han separat la família però també l'han pogut unir sí, persones que la tenies lluny perquè ha passat alguna cosa greu de cop i volta les sents properes Clar. Um, que aquí també hi ha el, el, si has tingut experiències de dolor però que hi han hagut coses que t'han reconfortat, de cop i volta ja no les hi tens tanta por. Mm -hmm. Perquè tenim experiències poder -te de quan eren petits o adolescents que un s'havia sentit molt sol, molt incomprès, mm -hmm. que t'havien renyat, quan a sobre senties que tu no en tenies la culpa i ho trobaves injust, I llavors, quan et ven en situacions de dolor, les associs a les primeres. Mm -hmm. Què bé si els pares, mares, els mestres acompanyen als nens i adolescents a quan ells sentin un dolor, pues, perquè la nòvia m'ha deixat o perquè no em volen convidar a l'aniversari o mil coses, no sigui ni minimitzar-les ni fibro... frivolitzar-les, <laughs> sinó un acompanyat, t'acullo per on estàs passant, t'escolto, et deixo el teu espai, que abans, eh, abans de començar la tertúlia deies, sentia que deies, no? A vegades el que més volem és sentir-nos escoltats, no que ens donguin consells, mm -hmm. sinó acompanyats. Mm -hmm. Llavors, quan no estem bé, necessitem que tenir algú que està allà escoltant amb interès i que el que a nosaltres ens està passant eh, té un valor per l'estima que ens té. Mm -hmm. Llavors, moments de dolor, però poder-los connectar amb moments que també t'han servit per créixer, que t'has sentit reconfortat, perquè de cop i volta has pensat que t'estimava més gent del que et pensaves i que estaven allà amb tu, no ha de ser veure una mort com algo dur, sinó són moments que formen part de la vida, però que si hi ha valors, si hi ha certes premisses, mmm, uh -huh. podem passar per allà i sortir-ne enfortits, no? com la terra davant d'una nevada. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Sí, perquè les amistats o les relacions amb les persones a vegades també passen pel seu estat de letergia. I tant. No? I quan sorgeix un altre cop et ve com una... No? És com una emoció que, que és, és maca, és, com, és, és molt és molt profunda, és molt bonica aquesta sensació a mi, uh -huh. quan em ve el, així el mel, produeix uh -huh. com un plaer molt maco, no? Uh -huh. Xevi? Uh, una altra experiència que trobo molt entranyable tornant amb la, amb la processó de, dels dolors de Vic que recordem abans, que és el diumenge de Rams. Diumenge ah, de Rams. Right, eh? Molta el gent vespre, que n'estava llenar ara potser no l'ha vist mai. I que si algú hi vol anar, eh, aquesta setmana, el dimarts, dia 20, i el dijous 22, de 7 a 9 del vespre, entrega de vestits per qui vulgui anar-hi, i vol anar a tothom, i volem a tothom. Mm. Doncs, eh, abans parlàveu del problema de l'addicció la, a les pantalles per part d'aquesta nova generació, aquests infants que ens pugen. A mi em sorprèn la capacitat d'absorció que té aquesta processó perquè avui sembla que els nens només estan quiets passant llargues hores davant d'un mòbil o d'una tablet o de la mm -hmm. pantalla oh, també. i en canvi la processó els veus que sense estar pendents de cap artilugi de les noves tecnologies, dels nous temps veuen a passar aquells improperis aquelles imatges, mm -hmm. aquell missatge que fa més de dos segles i mig es va crear, que segueix desfilant pels carrers i que els tens allà amb aquella absorció que, que els hi provoca i que allò els crida molt l'atenció i penso que això ens ha de fer donar que en aquestes noves generacions sense voler anar a discutir els seus valors els seus plantejaments, ni voler jutjar si els millennials són millors o pitjors mm -hmm. que nosaltres, però de donar-los aquest missatge de que pensin com pensin visquin com visquin, que no renunciïn a aquests moments de silenci d'aturada i de reflexió i ens ho demostren els nens aquesta necessitat tan humana de parar i d'estar en silenci ens ho demostren aquests nens quan s'estan mirant un mm -hmm. processó vols dir que no és hipnòtica? perquè jo el que recordo la primera vegada quan la vaig veure aquell clac tss, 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 em, em deixava com, com no? no és una mica com hipnòtica no és tambors i tota la sí, música sí, sí, és hipnòtica, hipnòtica. Hi ha un ritme, hi ha té un ritme hipnòtic és com entrar en una mena de trance si te l'estàs mirant de debò, eh? Sí. Si estàs acostat a les cotorres de, tu, de, turno, que no calla ni que van dir... Mira aquest, aquest de cal, no sé què, el, el de cal. Que, de cal, no de cal no sí, que, això no passa no, massa, eh? no passa wow. massa. Wow. Més, eh? Hi ha bastant si silenci, hi ha molt respecte. Si estàs respecte. En, el, en els llocs on hi ha el silenci i el respecte, per sobre de tot, que sol ser la majoria dels llocs, eh? Sí. Mm. Sí. Uh, és hipnòtic. Aquell xerull és hipnòtic. I clar, tot plegat, ja et ve un cor, no? Uh, I, i, i comença... Co uh, filant, estava i et puja com una cosa, mm. és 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 una I emoció. I hi, un, hi ha un timbre que ho segella cada X minuts que és la campana sí. de la catedral sí. o de la pietat, eh, aquell oh. aquell soc greu. Sí, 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 que sí, sí. Acaba de segellar aquell quell acte, els que actes de gravetat, és mica mm. això. I és molt bé perquè se'n va, se'm van anant, no? El, el, els papos, els se'n van anant els cors i de lluny a la llunyania, hi ha tant silenci que quan torna a cantar, un tros més enllà, mm -hmm. t'arriba el ressò, no? Mm. I just quan desapareix un Arriba l'altre, mm. és molt màgic això. Sí, sí. Està molt de veritat, eh, però molt ben calculat, que no no perdi aquesta cosa, o sigui, de, de trance, quasi gairebé diria de trance que té. És hipnòtica, no estic convençuda. Mm -hmm. Sí, sí, els nens se senten allà la terra, t'has fixat ara I últimament? No es mouen. I, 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 es queden així. Només veus que demanen, perquè és clar, els, Home, normal, els desperta curiositat, no? Clar. Cada improperi, i això què, què, això? què vol això? dir? Mm -hmm. Que el problema que tenim ara és que abans els pares, o els avis ho sabien explicar, clar, i ara hi ha clar. moltes famílies que no que saben explicar. Costa. Jo em trobo cada any amb, amb gent que em venen, amb nens petits, i em diuen aquest senyor us ho explicarà. Abans deien aquest noi, ara diuen aquest senyor. I <laughs> què vol dir això, què vol dir allò, i tu ho expliques i els veus allà que estan amb aquella atenció, no? És apassionari, jo m'ho passo molt bé. Sí, és molt bonic. Home digues, digues No no dic que la ciutat de Vic a més a més té molt de sentit perquè venim del cap de setmana del Ram, del ah. dia dels dolors, de que és el divendres abans, de de mil i una coses que és el punt culminant, eh? La la processó és un pum, és una gran uf, eh, és molt divertida. Parem-nos i, mm. ostres, m'encanta, a mi m'encanta. Sí, sí, No, jo anava a dir, eh, agafant una cosa que ha dit el Xavier al principi de la, de la tertúlia, que en aquest món sembla que estiguem molt enfocats en, en la part més material i no tant en la part espiritual, i d'aquí aquesta invitació a la gent a, pues, a fer aquest recolliment, no? També això està molt ben expressat i explicat amb el que és el, el fet de Pilat. Mm -hmm. Quan agafen a Jesús mm -hmm. i el porten al pretori, no?, una miqueta, i allà ha de ser jutjat per Pilat, que és el governador, eh? Tinc, tinc entès. Eh, I és molt perquè Pilat què fa? Pilat renta les mans. Sí, sí. Però Pilat, lavo les Pilat, Pilat tenia un problema. El poble li demana el cap de Jesús, eh, motivats per què hi fas i companyia, ¿vale? però eh, la dona de Pilat era seguidora de Jesús. Llavors ell es troba amb una encrucijada, no? Mai millor dit. Ah, si per una banda pues, no condemno a Jesús, el poble se'n menja. I si condemno Jesús, igual llavors a casa no suco. bueno, això és una frivolitat meva, eh? <laughs> vull dir que es troba amb, aquesta, amb aquestes històries, no? Llavors Pilat què fa? Diu, bueno, pues Eh, jo m'arrento les mans... I un altre. I que decideix el poble. Llavors què fa? Aquell, hi havia un dia a l'any, ja sabeu que... Eh, com es diu aquella paraula? Que agafen un pres i... i L'amnistia, L'indulten, no? eh? indult. eh? Hi havia un dia a l'any que indultaven un pres. Llavors hi havia Barrabàs i hi havia Jesús. I davant del poble, Barrabàs, que era un delinqüent i Jesús, no? I diu al poble a qui voleu salvar? A Jesús que és la imatge, el símbol de, de, de la saviesa i de l'espiritualitat o Barrabàs, que és el símbol de la mundanitat no? i el poble, a Barrabàs a Barrabàs, no? Per mi és una imatge molt, molt, molt interessant no? de que vivim en un món en el qual estem molt més enfocats la part més mundana que no passa a la part més espiritual és a dir, salvem abans les coses mundanes que salvem les coses espirituals i tants anys després encara passa sí, sí. sí. l'aparença, el, el, el tenir el posseir, oi? Sí, sí. Mm -hmm. Nens, se'ns ha passat l'estona ja. Yeah. que no ens hem en anat sí. adonat. Acaben bon, de l'ou de Pasqua, de mona, la, mona. La mona. Sí. Això també acaba amb la mona. Eh? L'ou, el ressorgir, el, el, els inicis, la forma rodona, el, el culte al Déu del Sol també. Sí, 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 Ara sí. que tornava a començar amb el bon temps. Sí, sí. Ah, ens hem deixat un tot de coses, eh? Bueno, Bueno. El tiempo es tiempo. Us volia explicar una anècdota molt ràpida de Maria quan era petit, que eh, li van regalar el, per Semana Santa, la, era l'any que feia la comunió, la seva primera bíblia infantil explicada molt pels nens, i, tot, i molt suau, eh? Mm -hmm. I quan arribem al capítol de la Setmana Santa, és a dir, del Calvari, de la Crucifixió, etc, que per molt que ho vulgui suavitzar, no deixa de ser el que és, el meu fill em va dir i tu no em deixes veure en Son Goku? No. Diu o si sigui, comparat amb el que li van fer Jesús, ens, els de Son Goku són uns sants. Diu, i a més a més també ressuscita, com ho hem dit, no em facis això. Que bo, sí, sí, l'ha fer reflexionar com el dic. Diu, que bèstia, diu, jo mai m'hauria pensat que algú podia fer una cosa tan bèstia, em va dir. I vaig pensar, ostres, imagina't, eh? Si, si ell ho veu, que és un nen i, i que està veient aquí com una historieta, mm. no com una cosa real, mm. doncs imagine't. Per cert, el Son Goku per mi també té rerefons. Té molt, eh? Sí, l'Akira la Toriyama, que és el dibuixant, em fica moltes, molta molt, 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 de, de, molt, de, mites i de, i de, i de tradicions. I de fet, la sí. del Son Goku transformant-se en superguerrer, que passa de ser un cabell negre a ser un, un cabell brillant, sí. a mi m'evoca la transformació alquimista del plom en bord, no? Sí, I sí, també sí, podríem sí. amb el món interior. I mm. moltes frases que es diuen i moltes Uuà, coses. La molt veritat bo, és que sí. Molt, bo, molt de drac. Un dia dedicarem una tertúlia, també. Va, uh, escolteu que aquest procés, aquest recolliment, aquesta introspecció de la Setmana Santa us ajudi a encarar la primavera sobretot amb optimisme, amb ganes i amb molt d'amor per vosaltres i per el per els altres, no? Sí, sí, que és el era el missatge a transmetre, no? En sí, realitat. Sí, sí. Espero que sigui així, eh? D'acord? Mm -hmm. I que vosaltres que participeu a la processó, com sempre vingui moltíssima gent i i que ho feu molt molt bé com ho feu sempre, eh? Sí? Molt bé, ho farem així. Va, moltes gràcies, eh? també, Sergi, per fer possible aquesta tertúlia. Eh? A vosaltres. Ai, que bé que m'ha aquesta tertúlia d'avui, eh? eh? Que sí, Hem après moltes coses. Espero que vostès també s'ho hagin passat molt bé. És la darrera tertúlia fins després de la Setmana Santa. Per tant, aquesta tertúlia també la podran veure els dies de Setmana Santa, i ja haurà passat la processó dels dolors, però tant se val, perquè el missatge que porta implícit seguirà vigent ara i sempre. Adéu-siau.